Sociolingüística, la paradoxa de la tolerància. O sigui que els comportaments intolerables no són respectables. No és tolerable el comportament genocida lingüístic, el comportament imperialista i el comportament colonialista d'una llengua que ha colonitzat la teua terra fa 300 anys i que es toca l'entrecuix perquè, per derecho de conquista, t'ha imposat la seva llengua. Si jo no me'n vaig de ma casa a assassinar llengües, Felipe tampoc, Peter, que ve d'Anglaterra, tampoc, i Jean-François, que ve de París, tampoc. Fa un parell de caps de setmana isqui de festa i trobí un xicón argentí, que és professor d'anglès de ma germana, una xicona colombiana, que li digui que em dia Esteve i que era en valencià i que em digui, tú háblame valenciano porque así aprendo y que yo estoy de tu parte y que me gusta mucho. Vaja, una bona persona. Un xicón d'Almeria, un altre xicón argentí, un xicón dels Estats Units. I sabeu quin problema tingui parlant en valencià? Cap ni un, perquè són bones persones, perquè comprenen la situació assertivament i volen ajudar. I inclús alguns et responen algunes cosetes en valencià. Per tant, la paradoxa de la tolerància diu que en les persones intolerants cap a coses protegides i el dret d'utilitzar la teua llengua són drets humans, no s'ha de ser tolerant. I punt. Soc un poquet sec. Soc amable en la gent que se ho mereix. I això és tot.